Tercer sexenni, sí, i un centenari. Estem contents perquè s'ha fet una urna perquè sigui més àgil per aportar-la i tot això, no? Jo penso que és important i sempre els canvis sempre costen, però penso que s'ha fet amb bona intenció i crec que a la gent li agradarà, perquè ja no se fixen en la urna, sinó que se fixen en la Mare de Déu. La urna antiga tampoc pesava tant, el que era molt incòmoda i tal, no? Però jo penso que és ha sigut una bona labor, no? Com en tot, sempre hi ha gent que li agrada més, menys, no? Però penso que s'ha fet amb bona intenció. Ha vingut l'abat de Poblet i estarà també Mateo el dia. Esta tarda allà van acudir el senyor bisbe i demà també estarà Toni, en serem 5 o 6, en serem per a portar la urna. Sí, no, ho tenim preparat i sempre pot haver alguna cosa, però ara és més que res en tot el que han preparat, tots els gremis i tot això és disfrutar-ho del dia que li toca a cadascú. Jo penso que cada sexenni és diferent, són diferents les persones, encara que veus a les mateixes persones, però te relaciones amb gent diferent de cada gremi i això penso que és molt important.